Bona nit. Per primera vegada es fan públiques les balances fiscals oficials en què el govern central reconeix fins a quin punt comunitats com ara Catalunya són solidàries amb la resta de l'Estat. Els càlculs del Ministeri d'Economia situen el dèficit català 2.000 milions d'euros per sota de les xifres que va donar la Generalitat. Era una demanda històrica i avui per primer cop el govern central ha publicat les balances fiscals de l'Estat i els resultats confirmen el que Catalunya denuncia des de fa molt, és a dir, que té dèficit perquè aporta a l'Estat més del que en rep. Analitzem els resultats per comunitats i comencem per les que en surten més perjudicades. Primer, les Balears, on de cada 100 euros que aporten a l'Estat els en retornen 52. Seguidament ve Catalunya, cada 100 en rep 68, i és a dir, que Catalunya contribueix a l'Estat amb una tercera part del que recapta, i finalment tenim el País Valencià, que de cada 100 euros en rep 77. Què vol dir això? Doncs que aquestes tres comunitats, les més riques de l'Estat, estan en situació de dèficit fiscal. A l'altre costat de la balança, i mai millor dit, hi ha les comunitats més pobres, les que més reben de l'Estat. Doncs bé, en aquest cas Galícia, per cada 100 euros que aporta, en rep 129. Astúries veu incrementada la seva inversió fins als 148 euros i finalment Extremadura guanya 168 euros per cada 100 que paga a l'Estat. Resultat, totes tres tenen superàvit. Conclusions que finalment arriben, això sí, després d'un llarg recorregut. Gran expectació per unes xifres llargament reclamades i potser per no defraudar, el secretari d'Estat d'Hisenda, Carlos Ocaña, ha fet públiques no unes balances fiscals, sinó 6, i segons ha dit podrien haver estat moltes més, cadascuna amb uns resultats diferents depenent dels mètodes de càlcul i els criteris d'imputació i repartiment de recursos que es facin servir en cada cas. Dit d'una altra manera, les balances fiscals no són una ciència exacta i estan subjectes a la interpretació de qui les fa. És el cas de les balances presentades pel govern espanyol avui i les que la Generalitat va fer públiques la setmana passada. Si agafem la metodologia del flux monetari, que només té en compte la despesa real de l'Estat a cada territori, els càlculs de l'executiu de Zapatero conclouen que Catalunya té un dèficit d'uns 14.800 milions d'euros, mentre que els del govern català eleven aquesta xifra a uns 2.000 milions més, fins als 16.700 milions d'euros. Això suposa una diferència de més d'un punt de dèficit sobre el PIB català. Sigui quin sigui el mètode emprat, on sí que hi ha coincidència és en la conclusió principal. Les comunitats més riques aporten més i reben menys. Erradicar algunos tópicos que se oyen con frecuencia, ¿no? De estas balanzas pues se puede valorar si determinadas regiones contribuyen o no a la solidaridad y a la redistribución de la renta. Pueden ustedes comprobar pues bueno, que efectivamente las regiones ricas contribuyen a la solidaridad sin ninguna duda. Durant els últims anys s'han publicat diversos informes de balances fiscals. Aquest, però, és el primer estudi que signa el govern espanyol. Són, per tant, dades oficials que reconeixen per primera vegada que Catalunya té dèficit fiscal. Ara bé, l'executiu central ja ha deixat ben clar que aquestes xifres no haurien de condicionar la negociació del nou sistema de finançament. Cristian Trepat, TV3, Madrid.